Bye Bye Monstre és un espectacle que parteix d'una idea que jo tinc al mig de la pandèmia, un dia passejant amb un passeig aquests curts de sortides que es permetien i vaig imaginar una ciutat plena de nens tancats a les seves cases amb uns llops a fora que no els deixaven sortir. Són petits flaixos emocionals del que hem viscut i aquests moments tothom els té presents i crec que els tindrà sempre al seu record. D'una forma molt naïf, molt poètica, molt blanca, tothom acaba doncs, rendint-se a aquests moments que hem viscut. Recordo que el pare va entrar a l'habitació com una moto. Ens hem de cuidar i això vol dir ara mateix tancar-nos a casa. Tancar-nos a casa? No els he triat, però són la meva família. No els he triat, no, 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 no. Hola, jo sóc la Violeta i tinc 13 anys i sóc la Berta en Bye Bye Monstre. En aquesta obra ens repartim al personatge de la Berta tres nenes que són la Vinyet, la Martina i jo, la Violeta. Venir a veure Bye Bye Monstre fa veure des d'un punt de vista divertit i còmic el problema que estem passant ara mateix amb el Covid i dona molta esperança a la gent de que això s'acabarà, en algun moment això passarà. Deixeu-la parlar, deixeu-la parlar, els adults ens capfiquem i a vegades no els contem. Deixeu-me parlar, deixeu-me parlar, és un dret que tenim, és un dret dels infants escoltats. Bye Bye Monstre és la meva primera direcció i ha sigut una experiència fantàstica. Dirigir és decidir fins a l'últim minut, a l'últim moviment del que es fa a l'escena, no? I l'última intenció. I això jo no ho havia fet mai. De veure on has de posar el gag, de veure on has de posar el drama, de veure on has de posar l'emoció, de veure en quin moment aquí aquest espectacle doncs, vehicula les emocions, quasi bé a vegades has al punt d'emocionar-te molt, els moments de riure i els moments de por. Jo crec que els monstres donen un punt de vista divertit, però també fan una mica de por als més petits. Si no hi haguessin aquests monstres, seria una obra bastant plana i això fa que sigui molt divertida i que el públic interactuï amb nosaltres. Aquí, a la cuina, es veuen moltes coses, oi? Però monstres, de moment, cap. Berta, jo no vull dir res, però estem parlant amb un electrodomèstic. Però què t'has cregut, un electrodomèstic? Jo sóc el mini-pimer. Està pensada per tot tipus de públics, perquè la idea és una família que la viu, que viu el problema, el pare, la mare, els avis i els nens i els fills, i tots tenen el seu moment. La unió familiar avisa tots els membres de la família. Si vostè viu en aquesta casa, té l'obligació d'assistir a la primera i més important conferència internacional sobre el monstre i com prevenir-lo. Tots al Monster Meeting Point. Tu saps per què sempre estic enganxada al telèfon i a la pantalla, Berta? Perquè treballo molt. És la meva feina. I jo ho sé, cada vegada es pot ser avorrit. I cada vegada no puc estar prou per tu o pel Nil. Però sabeu per què treballo? Treballo per tots nosaltres. Estar amb de Goll de Gom sí, és tot un regal per totes tres, ja que tenim l'oportunitat que senten petites, estem treballant amb grans professionals. No, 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 no ens hi cria. No, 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 tampoc ens canviaria. No, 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 mai no ens canviaria.